Els crèduls urcututos. Hi havia un bruixot molt llest que, cuinant carn de llangardaix amb les millors espècies, va posar un líquid màgic que dominava a qualsevol. Ell va convidar a sopar a l'única parella de mussols anomenats urcututos, que després de dinar van fer tot el que ell els va demanar. Un matí va arribar un vell comerciant, oferint molta carn seca. Si deixava mut a Llupe un venedor pillet que no li va pagar. El bruixot, acceptant, va demanar als urcututos que el busquessin. Van mirar fins als bots, però el van trobar, sopant amb els seus amics sota uns arbres. Els ocells, acostant-se, li van dir que vingués amb ells, però ell els va demanar que el deixessin acomiadar del seu germà. Després es va ocultar darrere d'un arbre gruixut. Com ell trigava molt, se'l van endur amb les seves urpes. Quan els urcututos el van lliurar al xaman, van veure que era un altre home, amb les robes de Llupe. Llavors el van buscar de nit per la selva, sense poder trobar-lo. En la foscor, l'home, punxant els peus, va córrer sense parar fins a casa. Pagant aviat el seu deute, mai va deixar que cap urcututo se li acostés.